L'any passat es van denunciar més de 400 menors per agredir els pares. Alguns jutges envien aquests joves a centres de la Generalitat on els reeduquen perquè canviïn el seu comportament. Hem estat en un d'ells i també hem parlat amb una mare que va patir aquest tipus de violència. A mi el punt d'inflexió va ser que em va pegar i jo vaig veure la cara de mon fill i jo vaig dir qui ets. 400 menors van agredir els seus pares durant l'any passat, segons Justícia. En alguns casos, el jutge ordena que aquests joves visquin en centres educatius on reben, entre d'altres, atenció psicològica. Actualment hi ha dues unitats d'aquest tipus a Catalunya, una a Barcelona i l'altra a Girona, que l'any vinent doblarà la seva capacitat. Todos los días de fiesta, ¿sabes? Durmiendo por ahí, no tenía horarios. L'Òscar fa 5 mesos que viu al centre educatiu que Justícia té a Girona per a menors que, com ell, han agredit els pares. És una de les mesures que pot imposar un jutge en aquests casos. Espero que al salir sea otro Óscar y pueda ir todo mejor en casa, fuera, estudios, trabajo. Aquí conviu amb 5 joves més. Cada dia van a l'institut i fan tasques domèstiques. Els educadors socials i els psicòlegs treballen també amb les famílies perquè puguin reconduir la seva conducta. Ensenyar hàbits, costums, control de la ira, una nova forma de relacionar-se. La violència sol anar contra les mares. La Lourdes ho ha patit. Ella va denunciar el seu fill, que va acabar també en un centre. El va millorar molt, va tornar molt canviat. Encara costa gestionar tot això, sobretot a nivell emocional. El perdonar a ton fill que t'amenaci de mort, o que t'haia pegat, o que t'haia amenaçat, o que t'haia destruït mitja casa. El 2020 es van denunciar 435 menors per agredir els pares, una xifra inferior a altres anys per la pandèmia. Entre d'altres motius, segons Justícia, perquè amb el confinament va disminuir el consum de drogues entre els joves, un factor que és molts cops el detonant d'aquests comportaments.